Per qui no ho sàpiga, així tinc un loop station que tu toques algo, se grava, toques algo damunt, se grava, i és superguai per, si no tens amics, no tens el teu amic guitarra, el teu amic bateria, no sé què, tu te ho gestiones i està guai. Aleshores, anem a muntar una cançó pas per pas. Una cançoneta fàcil perquè ho aneu seguint. I vaig a tocar la Mata al Coll. Vale? Lo que va que està al final no se sabrà què és la Mata al Coll. Però vosaltres per dir... Però, calma. Primer anem a fer la... Anem a fer... Primer vaig a fer els acordes. El que faria la guitarra o el piano. Vale? La volia seguir. Pareix que bé. Ara faríem el baix. Com ha dit Núria, he composat una xota pel meu poble, la xota de Mas Alfacer. La vaig composar abans de l'estiu i res, durant tot l'estiu, que l'hem gravat en àudio, l'hem gravat en vídeo la setmana que ve, o el 18 d'octubre, el vídeo. I Núria, la tocaràs, no? I jo dic, home, sí. I després la fico en casa i dic, jo quan la toqui? Perquè no està feta per tocar-la en el loop. I ha hagut de suar per trobar-li el rollete, però Núria, jo el que passa flauta, sí. Aleshores, pues allà va, a mi me fa molt de goig, és la primera volta que la toque en el loop, en públic, i la segona crec que la toque en directe, i me fica un poc nerviosa, però vamos.
Si volia viure així, no puc viure, però he tocat així, que, pues oye, me fa un comboi que pa què, de veres. I no res, no sé què anava a dir, que moltes gràcies i que espero que vos hagi agradat.
tinguem sort. Moltes gràcies. I me ficava molt nerviosa, deia, és que clar, jo sola, no sé què, ah, pues sí, total, no sé què, pues tu pots, pues no sé quant. I volia donar-li les gràcies perquè m'anima, perquè jo no l'he eixit, jo no l'he tornat a traure el xiringuito este, i volia dir-li que gràcies per haver-me dit, sí, dona, sí, tira pa callà, i ja està, i jo què sé. Gràcies.
Convidar a todos los alcaldes a que me conviden a tocar un siga. Yo, por un precio digno, yo voy a un siga. Y ya está, aquí la teletienda de hoy. De Mireia, que tenga interés en llegir el molino y que podeu pasar a veure el chalet. Gracias.